La persona passa a ser poeta de la mateixa manera que la fusta descobreix que pot ser violí, i la paraula poesia. El dansaire calma l'angoixa de l'espai buit, convertint el moviment amb la veu del silenci, erosionant les formes estàtiques com el vent ha fet amb les pedres. I en la col·lisió dansa i poesia, balla i escriu, els murs prenen vida. Els murs prenen vida.